aquí avui i ho farem aquesta tarda a la manifestació, aquesta pancarta, els Països Catalans, una nació en marxa, diferents ritmes, un mateix objectiu, pancarta que vam utilitzar per visualitzar la realitat dels Països Catalans i, evidentment, també la nostra confederació, la Confederació d'Entitats Sobiranistes dels Països Catalans, que, com sabeu, va néixer el 20 d'abril al País Valencià, motivada, evidentment, en part i també fonamentalment per l'existència en els estatuts de l'ANC de la possibilitat d'un Consell Federal d'Entitats Sobiranistes i que, evidentment, no hauria tampoc pogut néixer sense, paral·lelament, l'existència de l'Assemblea Sobiranista de Mallorca, presidida aquí avui i sempre per Cristòfol Soler, i la Plataforma pel Dret a Decidir del País Valencià, el coordinador de la qual és Antoni Infante, aquí present. També són presents més companys de Mallorca i del País Valencià que precisament van decidir, hem decidit tots, fer una reunió de treball que va tenir lloc ahir a la nit a Perpinyà per promoure la Confederació d'Entitats Sobiranistes i amb ella la realitat dels Països Catalans. Em sembla que veu veure que la nostra confederació va fer diversos comunicats i doncs la finalitat d'ahir era precisament preveure un pla de treball per intensivar aquesta consciència de Països Catalans. Bon dia a tots i totes. Una salutació en nom de la Plataforma pel Dret a Decidir del País Valencià. És un honor per a nosaltres estar aquí i un plaer poder estar també en la commemoració de la Diada de Catalunya del Nord, el dia 7 de novembre. Per a nosaltres és molt important ser-hi i estar. Dir-vos que al País Valencià estem despertant de dos somnis, un somni recent molt llarg, de més de 20 anys, i un altre que compartiran tots i totes vosaltres, que és el somni de la dominació espanyola des de 1700, que és on va començar el decliu de la nostra nació sencera. Ara mateixa, cada vegada que a la Catalunya, fonamentalment, cada vegada que vosaltres des de l'Assemblea Nacional Catalana ixiu al carrer, mobilitziu al poble, etc., n'hi ha un reviscolament de les coses que passen al nostre país. Per això, vos agraïm moltíssim la vostra capacitat d'eixir al carrer i vos esperonem a que decidau el més aviat possible la independència, perquè nosaltres anirem després. L'única cosa que vos diguem és que deixeu la porta oberta, la porta jurídica també, perquè després eixirem. Al País Valencià han passat moltes coses darrerament, però voldria dir en un minut, dos o tres, perquè tingueu almenys una fotografia fixa. El 24 de maig del 2015 es va trencar per primera vegada una hegemonia política, que a la vegada també era una hegemonia social i cultural del PP, assentada sobre una dominació de la ideologia d'arrel franquista que havia sigut alimentada per el blaverisme, un moviment feixista molt arrelat en determinades zones del País Valencià, especialment a la ciutat de València i a la comarca de l'Horta. 24 de maig del 2015 vaig començar a trencar aquesta hegemonia. N'hi ha un nou govern, una nova realitat, una nova composició del Parlament, una nova composició del govern autonòmic i una nova composició de la major part dels ajuntaments importants del nostre país. A hores d'ara nosaltres ens fem dos o tres preguntes que estan molt lligades al que passa aquí al conjunt de Catalunya. Una, si serem capaços de mantenir aquest canvi, és a dir, de mantenir en el femer de la història al PP i a les polítiques que han mantingut i executat durant molt de temps. Tenim dubtes, perquè no hem guanyat encara l'hegemonia ideològica, política i cultural. Encara estem en una situació de combat. La segona qüestió que es qüestionen constant i contínuament és si l'actual majoria té capacitat i voluntat de transcendir la mera alternància política i anar a enfortir el subjecte polític del País Valencià.
A partir d'ahí es plantegem la independència de la societat civil i la necessitat d'enfortir a la societat civil de la que la Plataforma pel Dret a Decidir forma part, para de una manera crítica pero también solidaria esperonar el canvi i anar cap al canvi para consensuar i conseguir que el País Valencià sigui subjecte polític i des d'aquest subjecte polític constituir conjuntament amb el conjunt de la resta de països catalans aconseguir un dia la reunificació en la Confederació Independent dels Països Catalans. Visca els Països Catalans i bona diada a la Catalunya del Nord. Bon dia a totes i a tots. Mos han donat més o menys 3 minuts d'intervenció. Jo la darrera vegada que me'n van donar 3 minuts em vaig parlar 52. No, procuraré fer un discurs breu, molt breu. Primer de tot, donar-vos les gràcies. Donar-vos des de Mallorca i des de les illes, donar-vos les gràcies per la tasca que estàu duent a terme. Perquè per nosaltres sou un revulsiu que mos esperonatge, mos dona forces, mos dona coratge per començar a poc, cadascú al seu ritme. Nosaltres pensam que ja començam a guanyar, ja començam a agafar un cert ritme cap a un procés per recuperar, i cal dir-ho així, la llibertat perdudes. La llibertat perdudes. Estan encabits els territoris que perteneixem en aquest moment a l'estat, a Espanya. Jo m'agrada sempre dir Espanya, això d'estat espanyol no pareix que ho vol fer més mangível. No, és Espanya pura i dura que és Castella travestida d'Espanya. Dins les coses clares. M'ho han donat compte. Ens han donat compte que no hi ha res que fer, que hi ha hagut molt d'intents, que des que aquesta Espanya mil·lenària, ara ja parlen de bandes robants, aquesta Espanya que va néixer pràcticament, que és Castella, disfressada d'Espanya, com he dit, el 1812, mai mos ha tratat a cap dels territoris que perteneixem a l'estat espanyol en aquests moments, no mos ha tratat com toca. Això que diuen, per exemple, a la seva Constitució, todos los ciudadanos españoles tienen los mismos derechos. No, de cap de les maneres. Uns tenen un dret a l'hora de pagar i els altres tenen un dret a l'hora de cobrar. I això vos ho dic des d'una colònia, perquè nosaltres tenim plenament assumit que som una colònia espanyola. Jo sempre m'agrada dir que les Nacions Unides, va ser el cas d'Argèlia, precisament, que les Nacions Unides, els territoris que aporten a la metròpoli més d'un 15% del seu producte interior brut, és a dir, de la seva riquesa, tenen un tractament de colònia, se considera colònia, segons els estàndards del Comitè de Descolonització de les Nacions Unides. Nosaltres hem arribat a aquest 15%, és a dir, som una colònia, jurídicament som una colònia, i volem fugir d'això. I quina solució hi ha? El vostre camí, la societat civil. Estan plenament convençuts que els partits polítics no faran res, estan instal·lats en això que podríem dir una zona de confort, aquesta zona de confort del dia a dia i tal, i això és una qüestió que la tenim claríssima, i que ha de ser l'empenta de la societat civil, la que mogui consciències i faci avançar un procés. Vosaltres mos ajudeu. També tenim una altra ajuda boníssima, que és el Rajoy i el govern de Madrid. Per donar la comparació, però és la realitat. El vostre exemple ens estimula i el seu càstig ens esperonatge encara més. I anem fent el mateix sistema d'altres, paradetes, afiliant gent, fent socis, fent el discurs econòmic, defensant conjuntament amb l'obra cultural balear la identitat i la cultura pròpies, que són les mateixes que de tota la nació. M'agrada més el nom de nació gran o nació catalana que de països catalans, i així de clar, dir que històricament el nom era nació, era la nostra nació. I anem fent feina en aquest sentit, i de poble en poble, i anant picant pedra, com es diu.
i esperam al nostre ritme poder arribar a tenir la capacitat de pressió que teniu vosaltres en aquests moments. Això és tot, no m'allargaré més. Gràcies a tots. Per jo ha estat un plaer poder-me adreçar al Secretariat Nacional de l'ANC, entitat que respectem molt, i poder ser aquí avui en compliment d'uns acords de la Confederació per celebrar la Diada de Catalunya Nord. Gràcies a tots i visca la nació. Gràcies. Lliure! Bé, per anar acabant aquest primer parèntesi o primera part, la Daniela Grau ens ha demanat que us fem saber que una militant molt important d'aquesta territorial a les 4 de la tarda es trobarà a la plaça de Catalunya per vendre el llibre